L'agrupació carnavalera d'Altafulla ha anunciat que no participarà de la rua d'enguany. Es tracta de l'entitat que reuneix els diferents grups que surten a la rua amb les carrosses. Expliquen que feia 3 mesos que buscaven un local on poder preparar les carrosses després que l'Ajuntament requerís el lloc on es trobaven fins llavors. Tot i els esforços, no s'ha pogut trobar cap espai adequat. El consistori afirma que ha fet el possible i que es van oferir espais a l'aire lliure a l'agrupació, però no s'adequaven a les seves necessitats. L'alcaldessa Montse Castellarnau explica que la porta està oberta a la participació d'altres carrosses i comparses, fins i tot de fora d'Altafulla. Castellarnau assegura que la rua es durà a terme igualment i lamenta la decisió de l'agrupació carnavalera, que ha rebutjat per l'AMTAC 12 remetent-se al comunicat emès. Jo no ho diré si hi ha intenció política o no, cadascú sabrà per què ho ha fet. Jo el que sí dic és que els grans perjudicats no és l'equip de govern o Alternativa Altafulla o aquí l'alcaldessa, els grans perjudicats és el poble i la ciutadania. Hi haurà rues el dissabte, hi haurà rua el diumenge, hi haurà la guerra de confeti, hi haurà l'arribada de Sa Majestat Carnestoltes i hi haurà també l'enterrament de la sardina.